Bones tardes, tots i totes, molt benvinguts en aquesta sala de plens del Consell de Mallorca. El passat mes de març, una comitiva en representació del Consell de Mallorca viatjà a l'illa grega de Quios per conèixer quina era la situació de les autoritats locals davant l'onada de refugiats i obrir diverses vies d'ajuda. Hem de ser conscients que la seva desgràcia és la nostra fortuna. Les temporades de rècord que tenim a Mallorca són fruit de la inestabilitat que pateixen les ribes sud i oriental de la Mediterrània. Un fet que ens ha de fer remoure la consciència i fer-nos sentir corresponsables. Els pobles de Quios i de Mallorca tenim lligams que no podem defugir. Ens banya la mateixa mà i formem part de la mateixa civilització lluminosa i familiar com és la Mediterrània. Per tot això, el compromís d'ajudar els refugiats, els habitants de Quios i les seves autoritats hauria de ser responsabilitat dels mallorquins i de les mallorquines i dels seus representants polítics. Per presentar-vos el context, Quios és una illa grega al mar Egeu. L'actual municipi de Quios, que engloba tota l'illa, es va formar en la reforma del govern local de l'any 2011 per la fusió dels 8 municipis anteriors. Té una superfície de 842,5 quilòmetres quadrats i, per fer-vos una idea, és com Menorca en té 702 i una població de 51.930 habitants. I, per exemple, Calvià en té 51.114. La separen 8 quilòmetres de la península d'Anatòlia. Aquest és el trajecte que s'arrisquen a fer els refugiats des de Turquia cap a Grècia. Des de principis de 2015 han arribat a l'illa de Quios des de Turquia més de 150.000 refugiats, majoritàriament sirians, la qual cosa situa l'illa en segon lloc en quant a nombre d'arribades després de l'illa de Lesbos. Un autèntic drama que no deixa d'existir malgrat que no obri les portades dels diaris o d'informatius de televisió. La gent segueix patint davant la indiferència dels governants europeus i de la Unió Europea. Per contra, l'Ajuntament de Quios té un paper fonamental en la gestió de la crisi dels refugiats, ja que s'ha vist obligat a destinar recursos econòmics ordinaris i recursos humans per fer front a l'acolliment dels refugiats. El consistori també ha hagut de resoldre nombrosos problemes com assignar espai públics i adquirir terrenys per a la ubicació dels camps d'acolliment, assumir la distribució de l'ajut humanitària i la coordinació entre institucions, organismes i ONGs locals, nacionals i internacionals, fer front a l'increment de residus sòlids, etc. L'administració local de Quios s'ha trobat massa vegades tota sola i abandonada per part del govern grec i d'instàncies també internacionals. De fet, quan anàrem allà, ens varen confessar que havíem estat la primera institució pública de fora de Grècia que s'havia interessat per la seva situació. Després d'haver-ho conegut de primera mà, vos puc dir que la feina del batlle, els regidors i de tot l'equip de l'Ajuntament de Quios sobrepassa les seves funcions i han aportat tot el possible per atendre els refugiats. Davant aquesta situació, el Fons Mallorquí de Solidaritat i de Cooperació, en col·laboració nostra, es va decidir per donar suport a l'Ajuntament en 3 àmbits: l'atenció sanitària, el manteniment del campament d'acolliment i la gestió de residus sòlids. L'aportació d'aquesta primera fase va ser de 88.000 euros. També s'han recaptat uns 30.000 euros fruit de donacions d'empreses i de ciutadans i ciutadanes de Mallorca. Per parlar de la situació dels refugiats i de la situació de Quios, tenim l'honor de comptar avui vespre amb el seu batlle, Manolis Bornús, una diferència cap a nosaltres que li agraïm moltíssim. Manolis Bornús va néixer a Quios l'any 1972, és casat i té 2 fills. L'any 96 es va graduar a l'Escola d'Arquitectura
i l'any 2000, mitjançant una beca de la Fundació Estatal de Beques, va cursar el màster en conservació, especialitzant-se en edificis històrics a la Universitat de Nova York i es va graduar en distinció. Els seus interessos de recerca se centren en l'arquitectura de Quios durant el període genovès i turc. És autor de diverses publicacions i ha participat en conferències que han abordat qüestions com ara torres de vigilància i l'arquitectura militar de Quios, el desenvolupament de temples postbizantins de l'illa i la creació i evolució dels assentaments de l'illa. De 1996 a 2003 va treballar a Atenes, principalment en temes relacionats amb el disseny i la supervisió de la construcció, de la restauració i la nova integració de l'arquitectura en un entorn històric. Des de 2004 resideix a Quios i juntament amb la seva esposa dirigeixen una empresa d'arquitectura. Bornús es balda de Quios des del maig de 2014, quan el seu partit de centre-esquerra, Iniciativa per Quios, obtingué 25 regidors. Abans de donar-li la paraula en el balda de Quios, l'Antònia Rosselló, que és la gerent del Fons Mallorquí de Solidaritat i Cooperació, també ens dirigirà unes paraules per explicar-nos més detingudament aquest projecte que hem iniciat, com s'està duent a terme. Moltes gràcies a tots i a totes. Hola, bon vespre a tots i a totes. Moltes gràcies per estar aquí, per l'interès cap en aquest projecte i la feina que fa el Fons Mallorquí. Bé, dir-vos que el Fons Mallorquí no és nou amb aquest tema de refugiats. Ja duim massa temps, per desgràcia, fent feina acompanyant altres projectes d'ajuda humanitària dirigits a diferents camps de refugiats, com és, per exemple, el cas del campament de refugiats saharauis, el cas de Palestina, també el cas d'ara Burundi i Tanzània, que també hi torna a haver desplaçaments, i també altres situacions que venen provocades per la guerra de Síria, com és l'acompanyament de projectes en el Líban, tots ells finançats a ONGs. Llavors, tota l'ajuda humanitària fins ara i l'emergència en aquestes zones s'havia fet a través de ONGs. Quan se'ns proposa la feina a Grècia, per donar suport als refugiats que venien de Síria, vàrem tenir l'oportunitat de poder fer-ho a través d'autoritats locals, és a dir, a través d'una administració pública, perquè un poc aquesta és la línia del Fons Mallorquí de Solidaritat i Cooperació, és a dir, el suport d'administracions locals de Mallorca cap a administracions locals del sud, és a dir, de països més desafavorits. No només una feina de transmissió de recursos econòmics, sinó també una feina de suport tècnic, una feina d'enfortiment municipal i de crear capacitats perquè realment se pugui gestionar el desenvolupament d'un territori a través dels seus municipis, a través del seu ajuntament. Dic que va ser una oportunitat el tema de poder fer feina en les autoritats locals de Quios, perquè consideràvem que era una manera de poder gestionar l'ajut humanitari que volíem enviar cap als refugiats. L'oportunitat va venir a través d'una xarxa europea, a la qual formem part, que se diu ALDA, que aglutina unes 180 tant associacions com els governs municipals i regionals, i ens vam posar en contacte amb l'Ajuntament de Quios. Una mica la decisió va ser perquè era un ajuntament, un consistori, que treballava coordinadament amb totes les ONGs que estaven fent feina en el territori. Llavors, a partir d'aquí van començar els contactes amb el regidor que du específicament el tema de refugiats, perquè això ha passat a ser un tema importantíssim dins el consistori, és a dir, hi ha d'haver un regidor que s'encarrega de totes aquestes qüestions, que és en George Karamanis. Amb ell varen començar a veure quines possibilitats hi havia de tirar endavant i arran de la visita se varen posar ja les línies a les quals volíem fer feina. La prioritat número 1 era el manteniment del camp de refugiats. Ja veureu en l'exposició que fa en Manolis una mica les dificultats que ha de gestionar un camp on hi viuen 1.800-1.200 persones a les quals se li ha de donar una atenció a tots els nivells, tots els serveis bàsics. Estem xerrant d'aigua, estem xerrant de menjar, dels banys,
d'aigua potable, aigua calenta, etc. Una segona línia de feina que es va plantejar era de subministrar material sanitari per fer front a totes les demandes que hi havia, tant a l'arribada en aquell moment dels refugiats a través de la mà, com després les situacions que se donaven en els hospitals o en els centres o a dins els camps de refugiats. I per últim, una demanda molt important era el tema de com fer front a la gran afluència de residus sòlids que estaven arribant a través de la mà, barques rompudes, les armilles i tots aquells plàstics i residus que s'estan provocant degut a l'afluència massiva de gent. Se va dissenyar el projecte, se va pagar íntegrament, se van enviar els doblers cap allà i s'està executant com ho executaria qualsevol ajuntament d'aquí, és a dir, una licitació pública on se compren els materials, on se compren els equips sanitaris i fent una convocatòria per la contratació de personal que és el que dona el manteniment en els camps. Llavors, la gestió d'aquests recursos és una gestió pública, ens passen a nosaltres les factures, els contractes, les licitacions, com qualsevol altre projecte des que gestionam, i la veritat que del que estem més satisfets és de la confiança i de la fluïdesa de la comunicació que tenim diàriament amb l'Ajuntament. És pràcticament diària la correspondència amb en George Karamanis, que és el regidor, que ens conta el que està passant tant en el nostre projecte com en la situació real que s'està vivint. Si passen més de 2 o 3 dies, ja pensam que ha passat qualque cosa greu i que no arriba la informació. Agrair, sobretot, a les empreses, associacions i moltes persones particulars que han fet aportacions a la campanya Mallorca en quios. Com ha dit el president, s'ha finançat una primera fase de 88.000 euros, que era el projecte en el qual ens vam comprometre, però s'ha superat en 30.000 euros, per la qual s'està pendent de veure quina segona fase se finançarà, veure quines necessitats hi ha reals en aquest moment i a partir d'aquí començar aquesta segona fase en la mateixa línia de feina. Moltes gràcies, espero haver aclarit les coses. Moltes gràcies, president del Consell de Mallorca, i gràcies també al Fons Mallorquí de Cooperació i Solidaritat per tota la seva assistència, per la seva ajuda, però sobretot per l'atenció que ens han mostrat tot el temps, per el seu suport, per el suport de la comunitat local, perquè penso que tota la illa s'ha volcat en ajudar-nos. Crec que les paraules del president expressaven molt bé el que nosaltres sentim que és l'essència d'aquesta comunicació i d'aquesta ajuda que rebem del Fons Mallorquí. Ens trobam aquí en una administració local que ens comprèn, que pot entendre per què algunes coses poden ser molt difícils i que poden ser molt difícils de superar des de l'administració pública, però que alhora entén per què aquestes coses s'han de fer a través de l'administració local, de l'administració pública. Gràcies a aquesta oportunitat de comunicar que hem tingut i de poder debatre i compartir aquestes necessitats, podem dir que realment ens sentim molt agraïts. Tant des de la població local com des dels refugiats estem molt agraïts cap al Consell de Mallorca i cap al Fons Mallorquí. Per tant, avui el que vull fer és donar una visió general del que està passant a Quios, del que està passant avui en dia, i també voldria parlar de quins són els problemes principals als quals ens enfrontem i què hem de fer per poder tractar aquests problemes avui i de cara al futur, perquè són problemes que no només són reals de la crisi, sinó que també són problemes que podem pensar de cara al futur com a comunitat europea.
On es troba Quios? Doncs Quios es troba molt a prop de la costa d'Àsia Menor. Aquí hi ha Aletos, segurament han sentit aquest nom sovint. Aquí tenen Samos, aquí hi ha Leros i aquí hi ha Kos. Aquestes són les 5 illes que rebren el major nombre de refugiats, d'immigrants refugiats que provenen de Turquia. Al març del 2015, quan les coses varen començar a complicar-se més i més, hi havia un centre molt petit per als immigrants i refugiats cívics que estava operant aquí en aquesta àrea costanera. I aquí tractàvem les persones que d'alguna manera eren un surplus, esperaven que el govern fes alguna cosa per atendre els que anaven arribant, però no es va fer res. I ràpidament després d'això, el 2015, a l'estiu del 2015, varen començar a arribar més i més persones. A la primera imatge teníem 80 persones i a la segona imatge teníem 400 o 500 persones per dia. Per tant, la situació va canviar molt. Aquí vam fer servir un jardí públic a Quios que està ple de tendes de campanya. Després veureu que aquestes tendes de campanya van creixent en nombre. I degut al fet que la situació no va millorar, és a dir, hi havia persones que es trobaven a la illa més d'una setmana esperant a ser inscrites per poder sortir de la illa, però no podien perquè les embarcacions, els ferris anaven totalment plens. Doncs hi va haver molta de gent que es va volcar en un treball solidari, molta de gent que va venir a ajudar. Aquí poden veure la imatge de persones que viven als municipis i que són totalment voluntaris. I aquí estan ajudant a repartir menjar i beure. La gent de Quios aportava el seu propi menjar, la seva pròpia aigua, qualsevol cosa que tenien per poder ajudar. O sigui que no eren només grups solidaris, sinó també moltes de les persones que viven a la població de Quios. Aquí poden veure algunes zones del centre de la ciutat. Com poden veure, hi havia cents de persones que arribaven cada dia i realment ens vam haver d'esforçar molt perquè ens vam trobar moltes dificultats i una d'elles era registrar totes aquestes persones. Això ho havia de fer la policia i teníem persones per tot arreu. Això és a l'Ajuntament de Quios i quan va començar a ploure a l'octubre, aquí també poden veure els polideportius, els gimnasis que es van condicionar per poder rebre tota aquesta gent. I diria que en tots aquests casos no hi va haver mai una queixa de que la població ja no podia fer servir les seves instal·lacions deportives, etc. La gent va ser extraordinària en aquest sentit. I fins i tot hi havia persones que cedien a les seves cases per un vespre o dos perquè la gent pogués dormir allà. Per tant, ens vam haver de seure i començar a coordinar les coses. Ja no podíem esperar l'ajuda del govern central o europeu, així que ens vam seure amb una o dues ONGs, amb la Creu Roja, amb la ACNUR, per suposat, que estaven presents, i ens vam reunir per tractar de trobar solucions. I ACNUR, que estava molt involucrat, ens va oferir tendes i vam crear un petit camp a prop de l'àrea d'inscripció on estava la policia, però era una àrea molt petita i per tant vam haver de localitzar més tendes al costat dels jardins del municipi, on s'instal·lava la gent que esperava per poder marxar amb els ferris. Aleshores, el problema era què podíem fer amb tota aquesta gent que arribava cada dia, que necessitaven registrar-se, inscriure's a les llistes i que havien d'esperar un dia o dos fins que els vaixells tinguessin espai per portar-los a la península.
Doncs aquí teníem una àrea de tabàctica, que és una àrea que es va condicionar juntament amb la policia. Aquí vam crear un espai on les persones podien esperar fins que fossin inscrites. Aquí hi havia capacitat per unes 800.000 persones i després les persones passaven en aquesta segona àrea, aquest segon cercle verd, i aquí les persones podien passar una o dues nits i aquí se'ls donaven els bitllets i després podien desplaçar-se a les àrees d'on sortien els vaixells. Aquí poden veure els jardins municipals on hi havia tot de tendes pels immigrants. Això és Tabàtica i aquesta altra imatge és la de Suda, la zona de la Suda. Aquí poden veure els voluntaris que estan treballant. Aquests són petits espais on la gent podia passar la nit, que van ser donats per ACNUR. Aquí poden veure més refugiats, molt a prop de les cases on vivien els locals, i fins i tot els locals que viven aquí estaven una mica ansiosos, però no es van queixar en absolut fins al març. Aquí poden veure alguns espais més grossos que també es van fer servir per acollir els refugiats, facilitats de neteja, banys. Aquest és el camp de Suda, imatges del mes de desembre i gener. I al principi de tot havíem parlat de la possibilitat de tenir un únic espai on es donaria la inscripció i l'estància d'un o 2 dies dels refugiats a Quios. Jo ja vaig proposar això al setembre del 2014, però les administracions públiques a Grècia no volia tratar aquests temes en aquells moments. Al setembre vàrem començar a condicionar una àrea vial, una fàbrica abandonada, a uns 7 quilòmetres de la ciutat, i vam pensar que la municipalitat podia combinar les necessitats de la municipalitat amb els del govern per tractar aquest tema, perquè aquí tenim una àrea de 35.000 metres quadrats amb 6.000 metres quadrats d'àrea coberta. Però de bell nou el problema bàsic en el tractament de la crisi és la coordinació. Fins i tot avui en dia, en aquests moments en els que estem parlant, la gestió no ve proveïda per al govern central, sinó que nosaltres ho fem a nivell local. Cada setmana ens reunim amb tots els actors de la municipalitat, amb la policia, amb ACNUR, amb les ONGs, amb els guardes costals, amb tots els grups i persones que estan implicats. I això és el que ha fet possible que Quios no es convertís en un caos absolut on tothom pogués fer el que volgués. Aquí tenim una imatge de Vial quan ja estava net i preparat. Aquí és en Karamani, el subalcalde, que està més implicat que ningú en el tema dels refugiats. Aquí ja teníem aquesta àrea preparada per fer servir com a centre d'inscripció i àrea perquè es poguessin quedar per un dia o 2. Després va sorgir la noció de les hotspots, que si s'aplicaven correctament podien ser una solució per la situació. Vam oferir aquesta possibilitat al govern central perquè les operassin i varen començar a operar aquestes facilitats. Però la veritat és que hem tingut molts problemes perquè no han mantingut les seves promeses
i no han solventat problemes menors com l'existència d'un petit supermercat i problemes més greus com la gestió de l'aigua o de gestió humana. Aquestes coses no es van tenir en consideració i a partir del març la situació va esdevenir molt, molt difícil. Aquí poden veure els contenidors de l'àrea que vam acondicionar. Això era el 20 de març del 2016. I què va passar en aquesta data? Això és quan es va arribar a l'acord entre Turquia i Europa per estar segurs que els refugiats quedaven a les zones turques abans de poder passar a Europa i altres, Grècia i altres països europeus. I aquest acord està basat en si el servei d'asil funciona correctament o no. I si s'imaginen a les illes com un tanc, doncs hi ha una entrada i una sortida. Si frena les sortides, que la gent no poden sortir fins que no hagin passat per tot el procés d'asil, però no paren les persones que entren, encara que n'entrin poques, clar, el contenidor arriba un moment que molt aviat es desborda. Això és el que ens va passar. Uns 10 dies després del 20 de març és el que ens va passar. La illa es va desbordar. Aquí poden veure la ciutat de Chios i moltes petites poblacions al voltant. I 10 dies després teníem 1.800 persones en un espai on només n'hi cabien unes 1.000 i no hi havia cap alternativa, o sigui, aquest gran acord al que varen arribar a la Unió Europea en Turquia no va ajudar gens a poder acollir a totes aquestes persones. I què va passar? Doncs exactament l'al·legoria o la imatge que esmentava, quan omplim un espai amb aigua, amb més aigua del que pot acollir, doncs evidentment aquest espai rebenta i hi ha aigua per tot. I això és el que va passar. Aquesta gent va haver de sortir d'aquest espai, varen haver d'anar a buscar espais en diferents llocs de la ciutat. Un grup va anar a Suda, que en aquells moments estava buit, perquè segons l'acord s'imaginaven que només se quedarien els hotspots. I una altra part d'aquests que varen sortir d'aquest espai varen ser dirigits per algunes persones a ocupar el port de Chios. I això va ser un gran error per als líders que van liderar en aquesta gent cap allà, perquè si hi ha 200 o 300 persones ocupant l'espai on ha d'arribar el ferri, els vaixells, doncs clar, si en una illa frenem les comunicacions marítimes, clar, d'alguna manera estem parant el funcionament dels pulmons de la illa. I aquí és on una part de la societat de Chios, es va començar a demanar què està passant aquí realment, i semblava que el que féssim la situació era caòtica. I el que va passar és que quan ens vam apropar a ells, perquè estàvem en contacte molt proper amb aquestes persones, és que la majoria d'aquests no volien ser allà, sinó que van ser forçats per un grup molt petit a quedar-se allà perquè volien subratllar que l'acord no anava
no era d'acord, no estaven d'acord amb aquest acord i, per tant, varen fer servir aquest grup de persones que se van veure forçades a estar allà, varen posar en perill les seves vides per subratllar la seva demanda política. Eren gens d'extrema dreta. I també hi havia persones que estaven allà cridant tota la nit, després de 6 o 7 nits d'ocupació, i tot i que la majoria de la gent se'n volia anar del port, es van veure retenits per un grup de 20 o 30 persones que no els deixaven marxar. Bé, i de quina és la vida quotidiana de la gestió de la immigració? Doncs, en principi, arriben a diferents llocs de la illa, en diferents punts de la costa, i arriben moltíssims de residus en tots els punts de la illa que s'han de recollir, i molts d'aquests residus s'han de recollir a mà, la qual cosa és molt laboriosa. I després tenim un problema encara més complicat, i és que quan fem servir maquinària, com aquesta que anem a comprar amb l'ajuda del fons mallorquí, ens trobem en vaixells, per exemple, que estan enfonsats al fons del mar, no només amb els residus de la costa. Aquí teniu algunes imatges de residus, i després de debatre amb moltes organitzacions i universitats i diferents unitats sobre què fer amb tots aquests residus, doncs van aparèixer un grup de joves que van dir: tenim una idea, farem unes bosses i farem bosses per ordenadors, per exemple, de disseny, i els vendrem amb tot aquest plàstic residual. I ens emportarem tots aquests residus. I nosaltres inicialment no vàrem creure que farien el que deien, perquè moltes organitzacions estaven tratant de desfer-se de tots aquests residus i no ho aconseguien, però aquest grup realment va aconseguir portar a terme aquest projecte. Fa 9 mesos que van començar i ja tenim només un quart de la quantitat de residus que teníem. I, de fet, estan dissenyant i fabricant coses útils, no inútils. Sí, fa molt bé. Actualment es diu que hi ha uns 4.000 refugiats que viven a la illa, però nosaltres sabem que donem menjar i sabem quant de residus hi ha, i sabem quants llits s'empleien, i sabem que hi ha només 2.700 refugiats. I per què hi ha aquesta diferència? Doncs crec que per una falta de coordinació, perquè el ministre d'Interior està agafant els nombres que els hi donen la policia, però no els nombres de control naval, i no controlen les persones que marxen, que surten de la illa. No tenen en compte totes les persones que tenen dret a marxar perquè han aconseguit complir el procés quasi complet d'asil. I això no és més que un dels indicadors que demostren la falta de coordinació. Per suposat, són xifres dinàmiques, no? Ahir varen canviar, són diferents a les d'avui, demà seran diferents a les d'ahir. Però els problemes són la falta de coordinació i la falta d'informació. També hi ha hagut la pèrdua de seguretat, de la sensació de seguretat de la població, que també és important. L'impacte econòmic a Chios per part dels refugiats és potser l'indicador més fàcil d'apuntar.
perquè és comptable i potser es pot contrarrestar també. I l'aspecte més important és que hem tingut una pèrdua molt forta de turistes que ens han vingut a visitar. Hi ha hagut un 70% menys de xàrters que han arribat a la illa. L'any passat varen tenir la meitat que l'any anterior i per l'estiu que ve sabem que avui en dia ja sabem que tenim 0 vols xàrters que arriben a l'estiu que ve. Però els refugiats no són els únics culpables de que vinguin pocs xàrters. Tenim un aeroport petit, també s'ha de tenir en compte, però la crisi dels refugiats és l'element fonamental pel que les persones, els turistes, no volen venir a visitar l'illa. El segon factor econòmic que ha suposat un problema per nosaltres és la publicitat negativa. La majoria de vosaltres no hauríeu sentit mai a parlar de Quejío si no haguéssim viscut aquesta crisi de refugiats. No pens que ho connectin o que associïn aquesta illa amb alguna cosa positiva. M'imagino que no pensen en venir a visitar la illa sapiguent que hi ha una crisi de refugiats. I aquesta influència és una influència que és molt difícil d'esborrar en el futur. I el tercer problema, que també és un cost per nosaltres, és el cost de l'oportunitat, perquè des de fa un any i mig, i parlo no només per la municipalitat, sinó també per la policia, per la regió i pel govern central, estem en aquests moments tractant el tema dels refugiats i dels immigrants i cada dia ens trobam en una situació crítica. Per exemple, fa 3 dies hi va haver un incendi en un dels camps de refugiats, fa una setmana o 2 hi va haver una manifestació amb moltíssima de gent i tot això són coses que ens fan gastar mitjans que hauríem d'haver destinat a desenvolupar l'àrea i ajudar els nostres ciutadans, perquè gastar moltíssima energia i moltíssims recursos en poder tratar de sostenir aquesta situació. I això és quelcom que no recuperarem mai. I ara passem a un tema que és més difícil de tractar, és a dir, la falta d'informació. Hi ha una falta de transparència, hi ha una falta de responsabilitat. Hi ha diferents nivells d'informació que no existeixen. Hi ha la informació entre els immigrants, molts d'ells no saben què els hi passarà, no saben què fan allà o per què estan allà i imaginen el que està passant i intenten buscar solucions per ells mateixos. I per això, un cop i l'altre, hem de repetir una i altra vegada què és el que està ocorrint, per què està ocorrint i què passarà en el futur proper. I això ho hem de repetir a la societat local, a la comunitat local i als immigrants. Perquè la situació dels immigrants dona molta incertesa, dona molt d'estrès psicològic. Tenim moltes visites a l'hospital, al departament d'estrès psicològic. Hi ha molta gent que visita aquest departament. I després tenim el fet que tenim tota aquesta gent que està allà durant mesos sense saber què passarà. Parlem de 2.800 persones. Això, doncs, penso que, en certa manera, és natural que es donguin certs casos de criminalitat. Després hi ha la comunitat local, la societat local, que no sap exactament què està passant. Per tant, tenim primer la incertesa, després passem als rumors, tothom té alguna idea del que està passant, o algú ha dit alguna cosa a la cafeteria o a l'escola,
Un altre li va contar un altre a la plaça i va tornar i li va explicar un altre i es dona una situació en la que la informació inicial es converteix en un rumor de proporcions desmesurades. I tot això són un entorn molt fèrtil pel populisme i la xenofòbia. Perquè, clar, hi ha polítics que estan disposats a aprofitar-se d'aquesta situació, evidentment, i d'aquí prové la sensació de falta de seguretat. I és cert que hi ha molts incidents de robatoris i atacs d'escala menor, però al mateix temps és que hi ha grups molt grans de persones que surten a caminar en plena nit pel poble i, clar, per les persones de petites poblacions d'ejidos que no estan acostumades a veure un grup de 30 persones que van juntes caminant pel poble, doncs fins i tot si un no té por se sent una mica incòmode, no? És a dir, què està passant aquí? I clar, hi ha hagut molts camps que han estat destruïts, a vegades la gent ha anat a camps no per destruir-los, sinó per trobar coses que menjar, i entren, agafen i surten, i no és la majoria de la gent que fa això, però hi ha un cert nombre, una minoria, que fan aquests actes, entre cometes, vandàlics, i això crea una sensació d'inseguretat. I això ens comporta un cert idiotisme polític que es dona amb molta freqüència, malauradament. En tota Europa, a Grècia i per tot. Últimament ho he vist molt en això. I clar, això comporta tensió social. Hi ha persones que ara lluiten sobre, o es discuteixen sobre si estem en contra o a favor de la situació dels refugiats. Després també hi ha persones que estan en contra dels refugiats, i són les mateixes persones que l'any passat portaven aigua i menjar. Després hi ha una falta d'informació entre la comunitat local. De Bellnou, aquí haurien de saber què passa exactament, si és greu i quins són els impactes comptables que tenen aquesta situació. Perquè això de Bellnou, si no, dona de Bellnou un entorn fèrtil per la xenofòbia i per l'idiotisme polític, així com per pèrdues econòmiques, perquè clar, si tractéssim millor en la informació, les coses serien molt distintes. I això ens porta a preguntar-nos si tot això es fa aposta o no. És a dir, si hi ha aquesta falta d'informació perquè interessa que sigui així, si hi ha aquesta falta de transparència sobre quines despeses hi ha hagut i quines quantitats, perquè no hi ha responsabilitat en aquest sentit de dir volíem fer això i allò però no ho hem aconseguit, i això està bé, és una manera d'explicar què són responsables i explicar quin és el nostre pla, però això no s'ha fet. Per tant, això són les tensions que hem viscut a l'estrès entre els refugiats i els immigrants. Tenim revoltes cada setmana, persones que volen suïcidar, gent que es tira des de les alçades, que es tallen les venes, infants que tenen estrès psicològic greu i que van als hospitals. I a vegades també hi ha incidents que són perillosos, com per exemple els incendis a les vies públiques, els refugiats i els immigrants llancen pedres en contra de les tendes en les que viven. Aquí poden veure un incendi que va tenir lloc al juny al camp de Suda. I just darrere d'ells, darrere el fum, hi ha cases. I just aquí hi ha persones que viven
aquí. I, clar, algunes d'aquestes persones varen anar a prendre foc en aquestes tendes perquè s'emportassin aquests refugiats, sense entendre que s'estaven posant en un gran risc a ells mateixos. Aquesta imatge que podem veure aquí és d'un incident que va tenir lloc fa 3 nits, exactament. Va ploure després de la tormenta, un petit grup de refugiats siris. Moltes vegades són persones de Magreb o d'Afganistan, però en aquest cas era el primer cop que eren un grup de refugiats siris i que la policia ja els tenia fitxats com un grup de persones problemàtiques i varen prendre foc en aquestes instal·lacions de les ONGs on hi havia gent treballant. I, per tant, hi ha tensió no només entre els immigrants, sinó també entre la societat local. Hi ha grups dintre de les diferents poblacions que han començat a crear grups de, prevenció de criminalitat, és a dir, una mena de guardians. I tot això per què? Doncs perquè la policia durant molts mesos no està fent el que els hem demanat que facin, que és separar els que tenen antecedents criminals dels que no el tenen. I això no ho han fet. I des del juliol passat només han començat a arrestar a persones per activitats criminals. De fet, hi va haver un homicidi a Chios al juliol entre 2 egipcis. Un d'ells va matar l'altre. I no hi havia hagut un homicidi a Chios des de feia moltíssim de temps. Per tant, si sentim coses així, clar, molta de gent pensa i què passarà ara? I degut al fet que no existeix una organització estatal, doncs hi ha hagut algunes associacions que han intentat organitzar-se per controlar el crim. I després hi ha l'organització de grups extrems que simplement volen que tots aquests immigrants i refugiats se'n vagin, que simplement volen com a tornar a 10 anys enrere, que voldrien emportar-se a la illa o a un altre lloc diferent del que està, que com d'impossible. Però clar, això d'una tensió molt tensa a la societat en general, també, que no són extrems, no? Una societat que és dolça i molt raonable. Jo penso que hem estat en el passat una de les societats més pacífiques de Grècia. La gent de Chios sempre han tingut la reputació de pensar i tornar a pensar sobre si volen fer una cosa o l'altra, és a dir, sovint no actuar. Però aquí, per exemple, poden veure una manifestació de fa unes 2 setmanes on hi havia unes 300 persones de Chios que es van agrupar. I feia alguns cents d'anys que no passava això. I aquesta gent estava protestant i demanant que canviés la situació creada pels refugiats, no en contra dels refugiats, sinó en contra de la situació creada pels refugiats i la falta de participació governamental del govern nacional per solventar la situació. I també estaven demanant als seus polítics electes que deixassin de col·laborar i d'involucrar-se amb el tema dels refugiats. En quant a la falta de coordinació, he de dir que aquesta falta de coordinació es dona perquè hi ha molts cossos, i aquí n'hi ha una llista de tots aquests cossos. La Comissió Europea, per exemple, que té un parell d'oficials que no fan res específic,
però, clar, és la seva política la que s'hauria d'aplicar. Per això tenen una part de la responsabilitat de tot el que està passant, tot i que ells neguen aquesta responsabilitat. Però jo penso que és la seva responsabilitat veure quin és l'impacte de la política creada per la Comissió Europea. Després tenim el Frontex, que és la policia frontanera per tota Europa. Després tenim EASO, que és l'oficina de recolzament als refugiats, que ajuden als serveis d'asil grecs per les sol·licituds d'asil. Després tenim ACNUR, de les Nacions Unides, que és un dels principals actors en aquesta situació. I després tenim els ministeris. Tenim el Ministeri d'Immigració, els serveis d'asil, que són part del Ministeri d'Immigració, tenim els ministres de Protecció Civil, que són la policia, els ministres d'Assumptes Navals, que són els guardes costaners, els ministres de l'Interior, que coordinen la situació o haurien de coordinar-la, el Ministeri de Defensa, que treballa en temes de construcció, el Ministeri de la Regió, de la Municipalitat, de l'Hospital, moltes ONGs i també els voluntaris locals. I després tenim algunes organitzacions més petites però que també són importants, com per exemple els bombers, que els necessitem cada vegada més, els serveis arqueològics, que per exemple es van ajudar a poder acondicionar un dels espais per acollir els refugiats. Després tenim els que treballen amb el mitjà ambient, els inspectors de salut, els serveis forestals. Per tant, estem parlant de molts grups que participen en ajudar a la crisi. I penso que el problema sobretot és funcional en un 80% i en un 20% polític o filosòfic, perquè hi ha una falta de coordinació. Tenim una falta de definició de les funcions. Encara estem debatint i intentant prendre decisions a nivell polític que haurien de ser preses a nivell funcional. I així tindríem l'oportunitat de debatre de forma tranquil·la i amb ment oberta per veure quin és el problema real polític. Aquesta hauria de ser la resposta de la Unió Europea enfront d'aquesta situació i no de la gent de la població. També tenim el fet que els costos són molt alts, hi ha una falta d'efectivitat, perquè hi ha massa recursos i molts de recursos que se perden, sobretot el recurs del temps. Aleshores tenim aquests problemes, els problemes funcionals que es converteixen en polítics, l'increment del cost i la mancança d'efectivitat, i en tercer lloc tenim totes aquelles decisions que no es prenen, que no es poden prendre, perquè tothom té una idea distinta del que s'ha de fer, tothom pot posar un obstacle pel que volen fer els altres, ningú és plenament responsable i ningú pren les decisions difícils. A part del ministre que surt a la tele, ningú coneix quines són les persones que estan als serveis d'immigració, ningú sap qui són les persones a la Unió Europea, però a la municipalitat doncs, tothom coneix el batlle, no? Tothom coneix el ministre, i per tant consideren que aquestes són les persones a les que poden culpar del que està succeint. Però la realitat és que les decisions al final del dia no es poden prendre perquè no hi ha ningú responsable de prendre aquestes decisions difícils. I, a més, moltes decisions s'han de prendre a curt termini i això no té lloc.
Pel que fa a l'acord entre la Unió Europea i Turquia, què passa? Doncs aquest és un acord que no serveix, no funciona i, per tant, s'hauria de cancel·lar. Perquè si volem realment millorar la situació hauríem d'analitzar la realitat primer. I la realitat és que per a aquelles persones que han arribat a l'acord funciona perquè es va fer entre la Comissió Europea, que representa a la Unió Europea, i Turquia. I per a la Unió Europea funciona aquest acord perquè unes 400.000 persones que varen creuar el mar Egeu entre març i octubre del 2015, aquests 6 mesos, doncs durant aquest temps només 40.000 persones varen creuar. Però, clar, no solventem el problema si tratem el factor equivocat. Hauríem d'intentar reduir la segona part d'aquest impacte, que és l'impacte que aquest acord té en la societat local. I no entra aquí en el problema polític o filosòfic si aquest acord està d'acord amb les lleis humanitàries de les últimes dècades. Jo simplement parlo de que aquest acord està a punt de destruir la societat local i no només l'economia local, perquè el que veig és que mitjançant la creació d'aquesta zona de tensió utilitzant les fronteres naturals, doncs m'imagino que totes aquestes illes que han set totes aquestes illes que han estat servides històricament per als tirans que volien recluir a les persones que no volien en altres àrees, en altres països, els deixaven allà estancades. I això és el que estan fent ara. Estan deixant que les persones estiguin estancades en una àrea perquè no se'n poden anar degut a que estan enrevoltades d'aigua. Però això afecta a les comunitats. 80.000 persones a Chios, 50.000 a Lesbos, 30.000 a Samos. Això crea una situació extremadament difícil per a aquestes poblacions locals. I això comporta tensió social que, des del meu punt de vista, és l'impacte negatiu principal que s'està donant a la illa. I això es dona degut a aquest acord entre Turquia i la Unió Europea. I és per això que estem demanant que es dongui un canvi en aquest acord. Perquè, clar, això funciona per la Unió Europea, funciona per Turquia, que s'emporta els diners, però no funciona per aquestes societats que es troben en aquesta situació on es veuen forçats a tractar amb el problema principal d'aquest acord, i és que tenen els refugiats i immigrants estancats a dintre de les seves illes. I crec que aquest acord tampoc funciona per als immigrants. Què hauríem de fer? Doncs hi hauria d'haver una reducció dels immigrants i dels refugiats a les illes, perquè n'hi ha molts més dels que són sostenibles. Això és el punt número 1. El segon punt important del que s'hauria de fer és que hi hagi una coordinació. Volem que hi hagi una persona física, única, que coordini tota la feina portada a terme per tots els participants. En tercer lloc, és important restablir l'ordre, la llei i la sensació de seguretat, perquè no és només entre la població local que s'ha perdut la sensació de seguretat, sinó també entre els immigrants i els refugiats. Perquè moltes de vegades venen a veure-me a mi, refugiats i immigrants, que ens diuen no podem estar junts amb aquestes altres persones que estan creant gangues, estan creant grups on lluiten entre ells i s'està vivint una tensió degut a aquests grups
que tendeixen a la criminalitat. I clar, se poden imaginar lo fàcil que és fer això quan les persones estan vivint en aquestes condicions tan difícils, no? I clar, la gent no vol conviure amb aquests grups. I aquests grups apareixen cada 2 per 3. Se n'arresta una i n'apareix una altra. Perquè, clar, han vist que durant molt de temps en aquest estat un pot fer qualsevol cosa que vulgui i ningú els hi dirà res perquè no estan controlats. El quart punt sobre el que s'ha de fer és la informació. Explicar a la societat civil, local, als refugiats, als immigrants, què està passant. No podem deixar que els rumors s'escampin. S'han d'erradicar aquests rumors. S'han d'informar a les persones del que està passant i per què. S'hauria de dir si és cert o no és cert el que la gent comenta, rumoreja, parla. Haurien de parlar dels fets i no dir el que desitgen sentir les persones per fer que el seu nivell d'atenció augmenti. Això és imprescindible deixar de fer-ho. I l'últim punt, que és molt important, però que és primordial, és que si hem de ter una millor infraestructura. Però si tenim infraestructura sense tot el que he parlat prèviament, aleshores no ens serveix de res la infraestructura. Perquè si tinguéssim el nombre de persones adient, si tinguéssim la informació adient, si poguéssim reinstaurar l'ordre i la llei, aleshores podríem amb aquesta situació. El problema és que no tenim infraestructura, tenim massa gent, no podem controlar. Quin hauria de ser el nostre objectiu? Doncs els refugius, sobretot, el tema dels refugiats no hauria de resultar una crisi permanent. Això no pot ser que afecti la vida quotidiana de les persones i de les illes. Perquè si ens afecta la nostra vida quotidiana no podem prendre les decisions necessàries, no podem tenir la calma necessària per prendre les decisions necessàries per debatre de forma adient, políticament i humanitàriament el que s'ha de fer. Perquè si aquestes situacions ens forcen a la nostra vida quotidiana no podem prendre les decisions adients. I això és necessari que es porti a terme no només per Chios, no només per Grècia, perquè hi hem de pensar tots amb això, com és que la societat occidental s'enfronta a la veritat. La societat occidental no pot tancar els ulls al que està passant. Hauríem d'entendre de forma clara que l'era de la informació a la que estem vivint, aquesta era de la informació canvia la realitat. Sempre hi ha hagut un moviment de les persones al llarg de la història. Per què tota aquesta gent s'està mobilitzant en aquest moment? Perquè aquestes persones saben, tenen informació, saben com és la vida aquí, a Mallorca, o a Noruega, o a Alemanya, i aleshores decideixen, vull anar a Noruega, o vull anar a Alemanya. La gent sap que aquests són els països que tenen el sistema de benestar social que tots volen. No n'hi ha cap que se vulgui quedar a Grècia o a Itàlia. Tots se'n volen anar al nord d'Europa. El segon punt important que hauríem d'assolir és que el món occidental hauria d'entendre que hi ha conseqüències al nostre comportament, a les nostres decisions polítiques. Tot té una causa i un efecte. El que fem avui ens afectarà d'aquí 20 anys o d'aquí 15 anys, i si no ens ho trobem nosaltres, s'ho trobaran els nostres fills. I nosaltres ara estem pagant les deutes de les decisions preses per la generació abans que nosaltres. I la veritat és que si tenim ideals humanístics en els que s'ha basat el desenvolupament d'aquest món occidental, aleshores realment hem de pensar si els volem sostenir. Si volem sostenir aquests valors, aleshores hem de canviar les eines en les que
proveïm l'ajuda humanitària i protegim els drets bàsics dels éssers humans a nivell global. Perquè pensin en les persones que arriben a Lesbos, o Chios, o Samos, avui en dia, o a Itàlia. Qui són aquestes persones? Són les persones riques que poden anar-se'n, que tenen la salut per poder sortir. Imaginin totes les persones que es queden enrere, que necessiten la nostra ajuda. I amb les eines que estem fent servir no podem ajudar a aquestes persones. Allà on la crisi està tenint lloc hi hauria d'haver un sistema segur perquè aquestes persones puguin realment sobreviure d'una manera decent. O sigui, la gent no hauria de córrer al mig d'un carrer per agafar tanta roba com pot per als seus fills. Hi hauria d'haver un procediment perquè les persones poguessin rebre el que necessiten. I també que a l'asil fos una cosa que es doni quan és necessari. Quan realment és necessari, s'ha d'avaluar la situació. I si no és necessari l'asil, no se li hauria de donar. I clar, hem de pensar amb el que ha passat històricament. Als anys 30 érem naïfs com a món occidental. Veiem les coses de forma totalment naïf. I avui en dia també passa això. No volem veure la veritat, no volem veure realment el que passa. Però, clar, no podem treure les coses de context, no podem extrapolar la situació i només agafar la cultura, la societat, les coses que ens agraden i deixar de banda tot el que no ens agrada. No podem oblidar el que està matant a la gent, el que està matant la democràcia, perquè si no analitzam, si no entenem la realitat, això és el que estem fent, estem negant la realitat. I quan negam la realitat, li fem a la societat un mal terrible. Gràcies per la seva atenció. Si vos sembla bé, ara obriríem un torn de paraules per tots aquells que vulgueu intervenir o vulgueu demanar alguna cosa, alguna qüestió. Un darrere salta, si pot ser. Sí. Un momentet atracaran el micro i així ho sentirem millor. Bé, hola. A mi és que m'apareix un gran despropòsit que s'organitzi aquest acte, perquè jo he estat 2 mesos a Quios i realment el que ha contat aquest home no té res a veure amb el que passa allà. Però res a veure. Els donen menjar. El menjar el donen les ONGs. La neteja ho fa les ONGs, tot ho fa les ONGs. I aquí pareix que la batllia de Quios està fent qualque cosa per refugiats i només posa traves. Diu, no, els refugiats i les refugiades estan desinformats. Perquè ningú ho explica. Ells ho haurien d'explicar, no expliquen res. Després ha parlat dels refugiats i les refugiades com si fossin uns criminals. Només fan incendis. Només... no sé, és que unes animalades que he sentit, que jo he estat 2 mesos allà i no he vist res de tot això. Jo m'agradaria que me xerrés de sa mare, de família, amb 4 fills, que era mestra a Síria i que aquí no és res. M'agradaria que me xerrés, no sé, de la família de fusters, que és aquí i no tenen res. M'agradaria que m'expliquessin del meu amic infermer, que el varen detenir arbitràriament per passejar pel carrer. M'agradaria que m'expliquin totes aquestes coses, saps? I que se llevessin la màscara, perquè m'apareix una falta de respecte a la intel·ligència, això. Gràcies. Molt bé, no sé en quina part de tot això he de donar resposta. Haig de dir que les ONGs fan un gran treball. Hi ha ONGs molt grosses, amb una missió molt clara i un finançament molt específic, i moltes d'elles ajuden molt. Tenim la Creu Roja, tenim ACNUR,
però tenim moltes altres ONGs que realment aporten tot el que poden. I realment es fa aquesta feina i per això totes aquestes ONGs venen a les reunions de coordinació que es porten a terme cada setmana a la municipalitat i crec que aquesta senyora que ha estat allà 2 mesos doncs, probablement sap que es porten a terme aquestes reunions de coordinació. És veritat que és la nostra responsabilitat informar els locals, però com probablement ha vist en aquesta oportunitat que ha tingut d'estar allà, la nostra credibilitat ha estat perduda, perquè nosaltres, com a municipalitat, estem implicats en la crisi de refugiats i estem fent el que podem fer, que no és molt, però estem fent el que podem. I el que ens passa és que la societat local ens culpa de les coses que estan succeint. Nosaltres no som la millor font d'informació perquè la gent ens veu en recel a nosaltres, perquè estem implicats. Probablement seria millor que les campanyes vinguessin de la policia o de l'ACNUR, o sobretot d'ACNUR amb la Unió Europea. Que no hi hagi criminals no ho pots dir perquè com a totes les societats hi ha alguns criminals. I és veritat que això és quelcom que també succeeix entre els refugiats i els immigrants com a totes les comunitats. I això principalment té lloc degut a les difícils condicions en les que viuen. I per tant hi ha una tendència a desenvolupar activitats criminals degut a la situació a la que estan vivint, que és molt difícil. Hi ha hagut gent que ha estat arrestada, que ha anat a judici, que s'han hagut d'expratiar. Hi ha algunes nacionalitats que tenen tendència a un patró més criminal que d'altres, però no crec que es pugui parlar en general d'aquestes persones, perquè no són les persones d'un país en general que són així, sinó que són algunes persones, però algunes persones viuen situacions més extremes a la vida i tenen més tendència en aquestes actituds. Però jo no seria tan absolut com tu has dit. Sí que és veritat que molts estem cometent molts errors i sens dubte la municipalitat també està cometent molts errors, però penso que és important que no siguem tan absoluts en el que pensam, perquè si tothom és tan absolut sobre el que és correcte i el que s'hauria de fer, aleshores això no ens porta a un món on podem conviure tots junts. Jo entenc la teva opinió, he sentit una opinió com la teva moltes altres vegades, jo tinc la meva pròpia opinió, molta de gent té la seva pròpia opinió, però la realitat és que a Hios avui en dia tenim una situació molt difícil i no és una situació que s'hagi creat sola, sinó que s'ha creat degut a la falta d'informació, degut a la falta de coordinació. Hi ha gent que sí que treballa molt, unes altres que no fan el que els haurien de fer, però jo crec que en general ens estem perdent el que és imprescindible. Molt bé. Hi ha més intervencions? Sí. Bon vespre. Bé, en primer lloc, donar l'enhorabona al Fons Solidari del Consell de Mallorca per la iniciativa i principalment al senyor Batlle de Quios per tot el gran sacrifici que que fan tant el seu equip de govern com tota la ciutadania de Quios. I li volia demanar si no se troben abandonats pel conjunt de la Unió Europea i també, a part que m'imagino que la recuperació de l'illa de Quios durarà molt d'anys, igualment si ell creu que la solució de la crisi dels refugiats se solucionarà a mig, a curt o a llarg plaç. Igualment, si sap la solució, si la veu molt propera. Well, thank you. In many cases, I think not me personally, but the local society. Gràcies. Jo penso que la societat local se sent abandonada. No només jo, sinó
la societat local en general, per això la gent es manifesta. I tot i que aquestes són les persones que ens han triat a nosaltres, els polítics que els estem representant, en aquest punt aquesta gent se sent abandonada, sí. I nosaltres també ens sentim abandonats. No al 100%, no diria que és un abandonament radical, però sí que és veritat que a partir d'aquest acord no s'ha pogut simplement transformar els recursos materials i humans en una altra cosa en qüestió d'una setmana o dues. No perquè s'hagi firmat un paper, de sobtes se pot canviar una situació, una realitat, simplement perquè s'ha firmat un paper. Simplement perquè hem dit, ja està, no ho farem més així, ho farem així. I clar, la Unió Europea no ens ha aportat ni la infraestructura material ni el personal. Hi ha hagut més de 400 persones d'EASO que esmentaven abans, l'Organització per Recolzament d'Asil, i crec que a HIOS ara en tenim 25 o 30 i nosaltres esperàvem que en haguéssim més de 80. I per això deia que els serveis d'asil són un dels factors principals que comporten un problema, perquè han de controlar cap a on van aquestes persones. I com que la Unió Europea no ens ha proveït de les persones necessàries per portar a terme aquest procés, doncs sí, ens sentim abandonats. Ens sentim abandonats perquè no hi ha una sensació de que es reequilibra la situació. Clar, i aquest acord es basa en aquestes 5 illes, però no hi ha ni una sola mesura presa per aquestes illes, i no per als aspectes econòmics i financers, sinó a nivell institucional. No hi ha hagut ningú a dia d'avui que s'hagi responsabilitat per fer que algú coordini el que és necessari per a aquesta societat a nivell social, a nivell psicològic. I en aquest sentit sí que ens sentim abandonats. I la segona part de la teva pregunta no la puc respondre. No sé si se solventarà a curt, mitjà o llarg termini. Les coses canvien de forma tan dinàmica en aquesta àrea del món i en aquest moment del temps que tot pot passar. I podem tenir un impacte extraordinari de les eleccions americanes, del govern turc, de la Unió Europea, sobretot. I jo diria que si tot anés bé, probablement aquesta situació podria millorar si hi ha coordinació, si hi ha infraestructura, si hi ha informació. I si tot això té lloc, al cap de 6 mesos o així, les coses podrien millorar. Però sobretot el que hem d'aprendre d'aquesta situació és que com a Unió Europea, i no em refereixo a Brussel·les i a la Comissió Europea, sinó la Unió Europea com a nosaltres, com a ciutadans de la Unió Europea, hauríem de valorar més què és el que ens uneix i com volem millorar la nostra situació. I no basar ja la Unió Europea o la seva existència en els aspectes financers, sinó realment en la coordinació administrativa real i contactar els uns amb els altres, com ho estem fent aquí avui, tots nosaltres. Hi ha qualque intervenció més? Sí. Sí, primer de tot, agrair al Consell l'oportunitat d'escoltar l'alcalde de Quios. Ha sigut una intervenció molt, molt interessant. Jo només preguntaria al president del Consell, en base a tot el que ha dit l'alcalde, i en base als compromisos que hi ha a Espanya de recepció d'aquestes persones que tindrien que vindre de Grècia cap aquí, què és el que està planificat, i en base a el que ell ens ha dit, estem preparats per fer una gestió ben feta de tots els compromisos que té assumits a Espanya amb aquest tema?
Bueno, jo te puc xerrar del Consell de Mallorca. D'Espanya encara no. Però qualque dia sí, no ho sabem, això. Bueno, jo crec que és important precisament quan parlam de Quios i quan es va plantejar el viatge, no? És primer tot conèixer una realitat. El Fons Mallorquí de Solidaritat i de Cooperació és una entitat, és una associació on hi ha la majoria d'Ajuntament de Mallorca, és a dir, quasi tots, el Consell de Mallorca, la Universitat de les Illes Balears i també el govern de les Illes Balears. Per tant, és aquesta plataforma que neix a partir dels moviments que hi ha del 0,7%. I que precisament des de sempre, des que va néixer, ha volgut fer un tipus de cooperació, diríem que és descentralitzada. Hi ha una cooperació governamental entre governs i després hi ha un altre model totalment oposat en aquest, el governamental, que és el de la cooperació directa, a través d'entitats locals, a través d'ajuntaments, a través de germanaments i a través, sobretot, d'entitats, i especialment les mallorquines, que a través de contraparts a països destinataris fan feina a nivell local. I molt especialment de donar una continuïtat, fer un poc el que se diu la intervenció que és com una gota d'oli, que se va fent a poc. De fet, a través del Fons Mallorquí fa molt d'anys que va feina en el poble saharaui, en un tema també de refugiats, precisament aquí dins la sala hi ha gent de l'Associació d'Amics del poble saharaui, com també altres indrets del món, a Centroamèrica, a Nicaragua, com el Perú, com Bolívia, com també s'ha fet feina a nivell d'Àfrica. Per tant, en el tema de Quios començam una feina a nivell de cooperació, que evidentment això ha de seguir. És a dir, a partir d'aquesta primera visita on vàrem poder conèixer la realitat i també les institucions, s'ha fet un procés de feina. S'ha obert aquesta feina a la societat mallorquina amb una doble via, és a dir, el Fons Mallorquí col·labora directament en l'Ajuntament de Quios, amb Balda, que és aquesta administració europea que també hi dona suport, però per altra part també té una convocatòria oberta per a totes aquelles entitats que hi facin feina de manera directa, que crec que inclús, i si cas després l'Antoni me pot complementar, que han demanat subvenció en aquesta convocatòria d'emergències per poder fer feina d'una manera directa, tant a Quios com a altres indrets, com a Lesbos, com ara evidentment s'activarà tot el tema d'IT arrel de l'huracà que ha patit aquests dies. Per tant, entenem que la cooperació se fa així, és a dir, no només ara, sinó que ja du aquesta trajectòria de 20 anys, on sempre hi ha hagut unanimitat de tots els partits polítics que han passat per les diferents administracions, i això és molt important perquè això, al cap i a la fi, és el que ha procurat que hi hagués una continuïtat. És a dir, que les coses no canviassin cada 4 anys, sinó que hi hagués un fil conductor durant aquests 20 anys i que, per tant, aquestes intervencions, a vegades petites intervencions, perquè els pressupostos que manegem tant en el Consell com en els ajuntaments donen per lo que donen, però clar, amb un procés continuat, evidentment, quan mira enrere pot fer una avaluació dels resultats que ha aconseguit. Per tant, en Quios, la idea és aquesta, seguir col·laborant mentre duri el drama de refugiats, per la part de cooperació, però per l'altra part també hem establert una línia, diríem, de comunicació. És a dir, quan se parla de les fronteres d'Unió Europea, tenim molt en compte que les illes de la Mediterrània són la frontera d'Europa. És a dir, i hem de tenir molt en compte, si nosaltres per avall arribem al G, i per amunt d'una altra banda, però per avall arribem al G. I moltes vegades som els grans deixats de la mà de la Unió Europea. I això és una de les coses que en el Balda de Quios van tenir ocasió de conversar de manera llarga, i també en el governador, que inclús moltes vegades on veiem que hi ha una voluntat d'imposar un model anglosaxó damunt les administracions, inclús de la riba de la Mediterrània i també de les illes, quan les illes tenim una realitat totalment diferent. Abans, quan jo presentava Arbalda, vos deia que Arbalda té 8 municipis que hi havia a dins Quios, que són els resultats d'una fusió, d'una imposició de la Unió Europea. Inclús el seu governador rem, en el sentit que, clar, quan va a la pàtria de Homer, això són paraules majors, i els dèiem, en aquests que ens volen imposar la cultura anglosaxona, els hem de recordar
que ells encara vivien dins coves i aquí ja escrivien poesia. És a dir, per reclamar precisament aquest fet mediterrani, no? I aquest fet que nosaltres tenim una altra escala de valors i també escala de prioritats. I en aquest sentit, per tant, a part d'aquesta cooperació, però entenem que de cara a un futur ha d'haver una aliança entre illes que esdevengui un verdader lobby a dins el marc de la Unió Europea. A vegades m'enrotllo com una persiana, em sap greu, però hi ha més intervencions. Toni, perquè tens un micro davant, si el pitges te servirà, sí, crec. No? Bones tardes. Primer de tot agrair a Esbalda de Quios aquesta exposició que ens ha fet tocar un poc més a prop la realitat que vostès viven i pateixen. Jo tinc dues qüestions que posen-li vostè. Primer, com a receptor de tota aquesta gent, aquesta crisi refugiada, com a receptor d'aquesta gent i com a gestor d'aquest problema. Jo vos demano si en el vostre territori que pateix aquesta pressió demogràfica sense recursos i s'oblit d'Europa, que deia el nostre president, si no creus que sou castigats política i econòmicament perquè no heu passat passar-ho a nivell polític i econòmic. Això és una pregunta que jo me faig. Segona, com podem fer entendre a les autoritats europees que hi ha una força molt potent, que són les persones, les famílies, i que paral·lelament a les forces institucionals poden donar una complementarietat en aquestes forces que han de fer tots davant d'aquestes crisis de refugiats o crisis humanitaris, siguin les que siguin. Perquè ara en aquest cas ens ocupa la de Síria, però n'hi ha moltes altres. Per què no ens fem sentir, per què no ens escolten quan nosaltres com a persones individuals, com a famílies, com a ajuntaments, com a pobles, volem oferir una ajuda, sigui qui sigui, el que bonament qualsevol pugui, evidentment coordinada per uns tècnics, que per això els tenim, per què no ens fem sentir a dins Europa? Només servim per que vinguin tots els turistes, que vinguin a gaudir del sol, de la platja, de la sangria, de la paella o de vostès, del que tinguin, per què no són capaços de fer-nos entendre? I hi ha gent que vol ajudar, vol aportar, i no. Estem a llistes, ens posen a llistes, ens tornen a posar a llistes, però no arribam ni a donar-vos un cop de mà a vosaltres, però ni siquiera fer-nos sentir a Europa. A mi me preocupa com a persona individual, com a família i com a ciutadana d'aquesta Europa. Moltes gràcies. Moltes gràcies per les teves qüestions. Primer de tot, jo no sóc el que rep o el que gestiona. Com he dit abans, hi ha moltes institucions, moltes organitzacions que participen i és veritat que hi hauria d'haver un responsable, però no n'hi ha. I és veritat que sovint això recau en nosaltres i esdevé el nostre problema perquè és un problema de la societat local. I sí, a vegades me sent castigat políticament i financerament, és veritat, però hi ha una política que una decisió política que s'ha de prendre i ho he fet perquè per un polític seria molt més fàcil dir que tenim un problema que només podem controlar en un 10-15% i el restant 90% és quelcom que hauria d'estar en mans de les organitzacions internacionals o europees. Això és el més fàcil. El més fàcil de tot és fins i tot dir no participo en absolut de la situació, de manera que no em puguin culpar. I això és el més fàcil.
I hi ha molts polítics que han pres aquesta decisió, aquesta opció. Fàcil. Però, clar, si tenim la voluntat de almenys tractar el 10% que podem tractar, potser només arribem al 5%, però clar, l'altre 90-95% que no podem tractar, doncs també es recau en nosaltres, perquè la societat civil voldria que nosaltres poguéssim tractar tot el problema. Però jo he preferit tractar el 10% que puc tractar que no tractar gens, perquè si almenys puc arribar a un 5%, doncs almenys, és veritat que l'altre 95% no li afecta, però almenys jo aquest 5% que puc fer és per millorar el benestar de la meva gent, de la gent que està a la illa. Aleshores he preferit fer quelcom que no fer res. Això ha estat la meva decisió política i no m'ha importat quines són les conseqüències. Financierament no crec que se'ns castigui. És veritat que estem enfront d'un problema financer de grans dimensions com a país i ara com a societat local, evidentment. I per poder superar aquest problema, la solució no és només manifestar-se, sinó que també s'ha de proposar quina és la solució. S'ha de proposar una solució. I per poder proposar solucions s'ha de debatre amb les poblacions. Jo crec molt en el diàleg. Jo no pens que en situacions aquí es puguin solventar a través de la força. Perquè estem parlant de vides de persones. I les vides de les persones vulnerables en certes situacions no són vides en les que es pugui jugar, perquè clar, jo si pogués m'agradaria que es manifestassin 3.000 persones demanant coses, però jo no vaig fer-ho. És molt perillós tenir o provocar una manifestació pel que fa als temes dels refugiats. És molt perillós. Hi ha hagut moltes manifestacions al passat que han tingut conseqüències molt negatives i, per tant, no podem fer això als llocs on hi ha els refugiats. Es poden fer manifestacions a París, a Mallorca, a Atenes, però no allà on hi ha els refugiats. No se pot anar als canals de televisió cridant i dient què passa aquí. És a dir, s'ha de fer la part de la feina que podem fer i fet aquesta feina, doncs sortir, parlar amb la gent i poder aconseguir una certa credibilitat. Pel que fa a les persones que volen ajudar, penso que hi ha dues coses. Per una banda, el debat entre les comunitats i les societats, i per això penso que aquesta reunió és molt constructiva. I l'altra és que per les persones que volen ajudar de forma individual hi ha ONGs, hauríeu de buscar aquelles que tenen una missió clara, un finançament clar, si estan coordinades o no, i ajudar a través d'aquestes ONGs. Antònia, és més a veure també, no? ¿Así? Buenas tardes, soy Antonia Triguero, que estuve con ellos en el viaje de Quíos y tengo que decir que cuando estuvimos allí nos dimos cuenta de lo que usted ha estado diciendo, ha estado comentando ahora, ¿no? Cuando nos enseñaban el pueblo, nos dimos cuenta que la brigada no estaba limpiando jardines o haciendo jardines, sino estaban limpiando pues
la suciedad que conlleva pues tener 1.000 personas o 2.000 personas más en el pueblo. Aparte de eso, por ejemplo, nos comentasteis que tenéis un dinero destinado para otras cosas y lo tuvisteis que utilizar para comprar la nave que nos ha enseñado. Yo entiendo, yo trabajo en un ayuntamiento también, soy regidora, y yo entiendo todo lo que nos está explicando. Pero me ha hecho falta en su discurso un poco más de humanidad. Me ha hecho falta que usted nos dijera, estamos trabajando en ayuda psicológica para los refugiados, o hemos abierto dos despachos más, dos médicos más para atender a los refugiados. Y no sé si es que usted no ha dicho nada porque el ayuntamiento no se encarga de eso o porque con los voluntarios ONGs ya está cubierto todo lo que comento. Gracias. La municipalidad no ofrece ninguno de los servicios sanitarios. Y esto es porque, en primer lugar, no podemos ser responsables por ello. Es el hospital el que ofrece la asistencia secundaria y tenemos las ONGs como Médicos del Mundo, Médicos Sin Fronteras y tenemos también la Cruz Roja. Está la Cruz Roja Española también en Jíos, ofreciendo la atención sanitaria básica. También los vascos están ofreciendo asistencia sanitaria. Pero es verdad que lo que mencionas es muy importante. La parte del estrés psicológico es algo importante y sobre este hecho no se ha hecho mucho hasta ahora. Es un aspecto crucial y podría millorar la pressió sobre les diferents persones, però de moment intentem treballar sobre les coses més visibles. És ja molt difícil tractar amb les coses visibles, les més invisibles encara més difícil. Tenim 2 psiquiatres a l'hospital en aquests moments i tenim també treballadors socials que treballen conjuntament i moltes persones que estan molt ben formades, que provenen de diferents ONGs, que són persones que estan ajudant a la gestió de les persones. Però no crec que això es pugui fer a nivell massiu. Estem parlant de 2.500 persones o més a Jíos i n'hi ha 4.500 a Lesbos. O sigui, imagini's el que s'hauria de fer cas per cas, ja que cada persona és única i necessita una gestió individual. És quelcom que s'hauria de fer. I també, per una altra banda, hi ha la part de la relació amb la resta de la societat. O sigui, moltes d'aquestes persones no viven vinculades amb la societat amb la que viven. A vegades aquestes persones ni són conscients de que hi ha una societat organitzada al seu voltant. Ni Catalina Rosselló han demanat la paraula també. I si vos pareix tancaríem el torn de paraules, si no més intervencions. Tolina. Sí, bon vespre. Jo volia agrair l'exposició que ha fet el Valde de Quios. Això m'ha prescut una informació fantàstica, m'ha situat molt bé en el drama, que és molt important, però també volia donar les gràcies al Consell i la iniciativa que vau tenir en el Fons Mallorquí de Solidaritat per dur endavant aquest projecte. Crec que individualment també hem de fer feina i hem de col·laborar, però que vosaltres que heu tingut aquesta iniciativa m'apareix fantàstica. Així que nosaltres que sabem quin el drama de refugiats, el que estan patint, els que són refugiats crònics, també estan patint molt en el drama que s'està vivint ara i també entenem la població, perquè m'imagino que si vinguessin aquí, com viuria la població, com viuríem tots aquest drama.
Així que moltes gràcies. Hola, buenas tardes. Bueno, yo también acabo de volver hace poco de Quíos y me sorprende mucho que el señor Manolis hable de las ONGs tipo Cruz Roja, que ya no está, por cierto, Médicos del Mundo y todo ONGs grandes, porque allí en Quíos las ONGs que funcionan son las ONGs pequeñas que no reciben ningún tipo de subvención. Por ejemplo, Antonia ha comentado que se ha donado cierto dinero para la asistencia sanitaria una vez en la arribada, cuando llegan las barcas, cuando se les recogen los acantilados. Ahí nunca ha habido ninguna institución grande, solo hay una pequeña ONG vasca, que es la que ha comentado él. Dar de comer a los refugiados lo da otra ONG pequeñita. La asistencia cuando llegan mojados, que no llegan sin comidas y con sed, todo esto también la da otra pequeñita ONG griega. Con lo cual, a mí me da mucho miedo en qué se invierta, en qué ONG se invierta el dinero que va a dar el Fons mallorquí, porque realmente los que sacan las castañas del fuego son las ONGs pequeñas. Los fines de semana, por ejemplo, no existen las ONGs grandes. Ahora mismo del campo de Suda, por miedo, se han ido. Médicos del Mundo han desaparecido todas las ONGs grandes y ahora mismo solo la ONG vasca ha montado una carpa y está dando asistencia sanitaria a todos los refugiados del campo de Suda. Eso por un lado. Y por otro lado me gustaría preguntar al señor Manolis si ya tienen pensado dónde van a ubicar o qué van a hacer con todos los refugiados del campo de Suda, que se está desmoronando por momentos, que las tiendas de campaña donde están actualmente los que llegan son tiendas quechua, tiendas rotas que vuelan con el viento, está todo inundado, duermen en el suelo. A ver si ya tienen alguna solución, que en teoría la iban a dar ya a principios de este mes. Gracias. Está bien que tengas una idea concreta y específica de lo que está ocurriendo en Geos. La ONG vasca trabaja muy duro desde el principio en las zonas costeras y en las playas, y con la ambulancia que tienen ayudan muchísimo. Yo no conozco la distinción de la calidad del trabajo que hacen las diferentes ONGs. Yo hablaría más de la distinción que tenemos muchas ONGs cowboys, es decir, que vienen, hacen lo que creen que tienen que hacer cuando creen que tienen que hacerlo, sin tener en cuenta de que deberían de coordinarse con el resto de las ONGs existentes. Los vascos sí que hacen un muy buen trabajo, considero, y no categorizaría yo en ese sentido a ninguna de las ONGs grandes, y creo que no son de la categoría de cowboys los vascos en ese sentido. Pero en el campo de Suda, como decías, ha habido muchas ONGs como Médecins du Monde que decidieron que no iban a ir porque se atacaron a los médicos y, como probablemente sabes, se incendió el lugar. Gracias a Dios que los monitores que pudimos comprar con vuestra asistencia no estaban allí dentro para ser usados, con lo cual no fueron destruidos. Pero es por ello que Suda tiene que desaparecer, porque Suda estaba allí por un tiempo breve, no tenía que haber existido durante tanto tiempo, y ahora que ha durado tanto tenemos que enfrentarnos a la realidad y decir, necesitamos mejores instalaciones, necesitamos una infraestructura mejor para las ONGs. Y por lo que sé, la razón principal por la que la Cruz Roja y Médecins du Monde no quieren ir allí es porque precisamente sienten que es un peligro para sus miembros. Y el personal que trabaja allí es un personal que ha sido contratado por la municipalidad. ¿Y cuál era la segunda parte de tu pregunta? ¿Qué era lo que ocurría con la gente en Suda? Bueno, pues como sabes, si has seguido las noticias, y estoy seguro de que lo has hecho, esta es la gran cuestión sobre Gios, en Gios.
Yo entregué nuestra propuesta hace 4 o 5 meses. Propusimos un lugar adecuado para ello. En estos momentos la mayoría de las personas en GIOS piensan que se tiene que hacer a todo precio, en cualquier lugar, y para ello vamos a trabajar conjuntamente como sociedad para encontrar una solución, porque si la presión al gobierno central realmente está funcionando y se empiezan a sacar personas de GIOS y de lesos también, esto podría ser una solución. Pero al mismo tiempo tenemos que crear las infraestructuras que a nivel institucional y a nivel de personas y material e infraestructura que tenemos, que estas islas no van a sufrir la presión que sufren de las crisis migratorias. Porque no nos podemos despertar por la mañana y pasar el día pensando si han llegado tantos cientos o decenas o cientos de personas en el día. Es importante que la llegada de estas personas no afecte el día a día de los locales y solo se puede hacer eso alcanzar si hay una infraestructura adecuada. Bé, des del Fons Mallorquí tenim una convocatòria oberta tot l'any per al finançament de projectes d'emergència o de suport humanitari. En aquest 2016 no s'ha presentat cap projecte per sigui de Quios, ni sigui de Lesbos, ni sigui de Kos, ni cap tipus de projecte a cap camp de refugiats a Grècia. La feina que se fa a Quios se fa directament en l'Ajuntament. La feina que se fa en el Líban per donar suport també a refugiats sirians se fa en Creu Roja. El projecte que se fa per donar suport a refugiats en el poble saharaui se fa en l'Associació d'Amics del Poble Saharaui i la feina que se fa en els refugiats burundesos que passen a Tanzània se fa amb Veïns Sense Fronteres. Llavors, el fons financia des de l'ONG mallorquina més petita fins a l'ONG internacional més gran. En aquest sentit, l'únic que s'ha de fer és presentar projectes en el fons mallorquí que tècnicament siguin viables, que hi hagi unes línies clares, uns objectius clars i una feina transparent i coherent. Per tant, totes aquelles entitats que tinguin aquesta necessitat de presentar projectes, la convocatòria està oberta fins dia 31 de desembre de 2016 i dia 1 de gener del 2017 comença la següent convocatòria d'emergència per projectes d'aquest tipus. Llavors, les portes dels fons mallorquí estan obertes, és el pressupost del Consell de Mallorca, dels ajuntaments de Mallorca, els 53 ajuntaments de Mallorca, la universitat i el govern de les Illes Balears. Llavors, totes aquestes entitats financien el fons mallorquí. Per tant, és d'un bé públic que està a la disposició de tots aquells voluntaris, entitats o ONGs que realment volen fer feina per canviar aquest món. En el tema de Quios, el suport és a una administració pública que està lluitant per trobar l'equilibri i controlar les tensions que s'estan provocant degut a una crisi global no provocada a nivell global, un equilibri entre la societat local i els emigrants o refugiats que estan arribant. Llavors, crec que d'alguna manera s'ha de valorar la feina que se fa des de les entitats locals i no vol dir que se faci tot bé, ni les grans ONGs, ni les petites ONGs, ni les entitats locals o les autoritats locals. Tothom està fent el que creu que bonament pot fer i la falta de coordinació a tots els nivells, a tots els països i a totes les situacions d'emergència és sempre el més complicat. La coordinació des que arriba perquè creu que fa bé i arriba de forma voluntària, individual i particular, com de les grans ONGs o les entitats locals, regionals o nacionals. Ja sabeu, el Fons Mallorquí té les portes obertes a totes aquelles entitats, sempre que sigui un projecte clar, coherent i tècnicament viable. Moltes gràcies.
Volem agrair molt especialment en el Balde de Quios que hagi fet aquest esforç de venir a Mallorca per contar-nos de primera mà què és el que està passant. És a dir, desgraciadament, moltes vegades anem a cop de notícia o a cop de titular de diari. Durant uns mesos hi va haver unes grans massificacions de gent, però pareix que el tema refugiats ja ha passat, és a dir, que ha deixat d'existir, que aquesta problemàtica ja no existeix quan heu vist que això no és així. Per tant, entre altres moltes coses, la presència del Balde de Quios haurà servit per això, per refrescar-nos la memòria, i especialment perquè el drama de refugiats torni a sortir en els diaris. Però, d'altra banda, volem agrair molt especialment aquesta presència i també de totes aquelles persones que aquí i allà s'hi han banyat. Hi havia una autora nicaragüenca que era Yoconda Belli que deia la solidaritat és la ternura de los pueblos. I precisament allà on els estats no arriben, allà on no arriba la Unió Europea, sempre arriba la solidaritat de les persones i dels governs locals, dels ajuntaments, que són els que estan més a prop dels ciutadans. I volem que el Balde de Quios, que a més ens ha duit una ratjoleta, veus que molt guapa, amb una lletra grega, com sé què volen dir, però sí que la planta que surt és una mata, una mastica, que se diu, ja supos que això ho vol dir així, que és un producte que se treu de la mata que tenim aquí a Mallorca, que se cultiva d'una determinada manera, i això s'utilitza des de productes cosmètics fins inclús per alimentació, en dolços, en xocolates, en moltíssimes de coses. És a dir, per tant, tots els productes de Quios són productes que moltes vegades estan elaborant a partir de la mastica. Per tant, volem que s'endugui una mata de Mallorca i que la sembrin a Quios. Jo me sabria greu que fessin mal, que fos una espècie invasora d'aquestes que desbaratat la producció de mastica. Espero que no. En tot cas, que aquesta mata, més una que sembrarem als Jardins de la Misericòrdia de Quios, serveixi un poc per reflectir aquesta solidaritat que volem que perduri inclús en aquesta illa molt més enllà del drama dels refugiats. Per tant, senyor Balde de Quios, aquí la teniu. Me sento decebut, perquè pensava que era únic de Quios tenir masticats, i ara veig que aquí també en tenen. Moltíssimes gràcies. Això mostra que fins i tot l'entorn natural és molt similar entre nosaltres. Així que espero que, important això, a Quios també importem aquesta bona voluntat que tenen a Mallorca i, com sap, no es tracta només de la planta, sinó de l'entorn, de la situació geològica que fa que la mastica creixi. Així que moltíssimes gràcies. Gràcies per tot. I gràcies també a totes les persones que han participat avui. I a tots vostres, moltes gràcies per la resposta a la crida, per la vostra assistència, salut a tots i molts anys.